Ens trobem al Maresme, concretament al municipi d'Argentona. L'excursió que proposem avui és visitar el Castell de Borriac, dins del Parc Natural del Litoral. L'ascens al castell es pot fer des de la banda d'Argentona o des de Cabrera de Mar. Nosaltres hem fet el recorregut des d'Argentona. Des d'aquest punt es poden agafar dos itineraris, el camí principal que puja fins al castell de manera més directa o agafar el camí de les fonts. Nosaltres agafem la via directa, un tram que va pujant de manera progressiva, en bon estat i sense cap mena de dificultat pels més petits. A mesura que guanyem alçada, podem observar el poble d'Argentona i tota la serralada litoral, així com Mataró i el Mediterrani. Un cop superada aquesta primera pujada, deixem el camí principal enrere i comencem l'ascens final. Un tram on les vistes són increïbles, però la pujada incrementa la seva inclinació de manera substancial. Per sort, és poc trosset i els nens s'animen veient com queda poc per arribar al castell. En pocs minuts arribem al peu del castell i agafem les escales per fer els últims metres i poder entrar-hi. El castell de Borriac, situat al cim del turó de Borriac, de 392 metres d'alçada, està inclòs a la llista dels 100 cims essencials de la FEC i declarat bé d'interès nacional. Als peus del castell s'hi troba un antic poblat ibèric. El castell va ser construït sobre una torre de defensa de l'època romana. Es té constància del castell des del 1017. En els primers anys, el castell s'anomenava Castell de Sant Vicenç, però el 1313 es va produir el canvi de nom. Durant els segles següents va anar canviant de propietaris i no va ser fins l'any 1836 que va finalitzar l'activitat del castell. El 1990, l'Ajuntament de Cabrera el va comprar i habilitar per a la visita. Des de dalt del castell ens acomiadem. Esperem que us hagi agradat. Teniu tota la informació del track a la descripció. Fins la propera sortida!